M'agradaria fer un petit resum dels fets i xifres més rellevants d'aquest exercici 2019. Pel que fa a l'àrea econòmica, el benefici de l'exercici 2019 va ser de 1.327.000 euros, dels quals se'n varen destinar 722.000 a descomptes de les pòlisses de la gent gran, el que ha deixat un benefici abans d'impostos de 604.983 euros, situant el nostre patrimoni net amb 15.686.000 euros. El capital de solvència obligatori que ens marca la llei és de 8.101.000 euros i els nostres fons propis disponibles de cara a aquesta solvència són de més de 21.300.000. Les empreses del grup, és a dir, el CEMAP i la resta de societats vinculades, van aportar un benefici net a la mútua de 372.951 euros. El benefici que varen pressupostar per aquest any 2020 va ser de 604.083 euros. Amb aquestes dades tan positives i les circumstàncies que s'estan produint aquest any, la Junta Directiva, juntament amb la direcció de l'entitat, ha decidit mantenir els descomptes a les pòlisses de la gent gran i, a més, congelar les tarifes de preus de totes les pòlisses per a aquest proper 2021.